El Consell ha acordat iniciar les actuacions per a pal·liar els danys produïts per les fortes pluges ocorregudes en la Comunitat Valenciana els passats dies 27 i 28 de novembre i en el mes de desembre. Davant aquesta situació cal aconseguir com més prontament millor la tornada a la normalitat de totes les zones que s'han vist afectades i disposaran els municipis de 45 dies per a presentar les seues estimacions de danys. És molt important destacar una qüestió i és la rapidesa en la que s'ha tramitat aquest acord. Les pluges han sigut fa uns dies i, si recorden, quan aquest Consell va entrar a, a governar, vam haver de fer aquests procediments per eh, qüestions de temporals i, i zones catastròfiques que havien ocorregut un any i pico abans. El Consell ha aprovat dos decrets que estableixen les bases reguladores i la convocatòria per a la concessió de subvencions directes a persones amb diversitat funcional i al col·lectiu de pensionistes destinades a compensar despeses relacionades amb la protecció de la salut durant l'exercici pressupostari 2017. Què és això? Això és co la compensació del copagament farmacèutic que va ser introduït en aquest país per el decret de 2012 del govern del senyor Rajoy. Nosaltres entenem que les retallades en sanitat, en educació o en polítiques socials tenen conseqüències molt importants en la vida de les persones, molt negatives i impactants, i garantir el dret de les persones és la prioritat d'aquest Consell. Tindríem que traslladar-li al Partit Popular és que la lluita per la igualtat entre homes i dones, la lluita per a erradicar la violència masclista, comença des de xicotets i xicotetes. I comença perquè un càrrec públic no diga que és inapropiat que un xiquet jugui en una nina. Perquè a mi no se m'acudeix res més apropiat que un xiquet o una xiqueta juguen en una nina i aprenguin el que és la societat de cuidar-nos uns als altres.